Hola, benvinguts al meu canal Busca'm al bosc. Avui us parlo del fonoll, del Phoenicum vulgare, el hinojo. Mireu quina planta tan alta. I us parlo d'aquesta planta aprofitant ja que estem a ple estiu i aviat s'assecarà i no us la podré mostrar. Mireu, és una planta medicinal i també comestible. De fet, és comestible, se n'aprofita tot. Se n'aprofita el bulb, saltat, al vapor, les tiges i les fulles, que ara ja estan molt seques, en les amanides, i les llavors com a condiment, com a espècia. Nosaltres l'emprem en la fabricació del licor ratafia, de la ratafia, i és una planta que és molt rica en vitamina B i en potassi. Com a usos així medicinals, cal destacar que ajuda molt amb l'eliminació dels gasos i de l'halitosi. De fet, el meu dentifrici, la meva pasta de dents, porta fonoll. I també és una planta galactògena. Què vol dir això? Les que hem estat mares i hem allargatat als nostres fills, amb llet materna, hem pres, segurament moltes, infusions de fonoll, perquè el fonoll estimula la producció de llet, de les glàndules mamàries. Dir-vos també que aquesta planta està associada a diferents topònims, no? Fonoll, fonollosa, funchal, a Madeira, estan associats a la planta. I això passa sovint a molts llocs. Passa al País Basc. Un nom determinat d'una planta dona lloc a diferents topònims. Un apunt més, abans que s'acabi l'estació, de Busca'm al bosc. Ens trobem al proper vídeo. Fins aviat!